Com molts terrassencs, el convidat d'avui va venir amb la seva família d'Andalusia quan tenia pocs anys. De seguida es va integrar a la ciutat i en tot aquest temps no ha parat de moure's. Ha estat professor, president de l'Associació de Veïns de Can Anglada durant 23 anys i ara presideix l'entitat Veu Pròpia i també el Casal de la Gent Gran de Can Anglada. Avui al Quarto de Reixa parlem amb Pepe Ruiz. Hola, Pepe, què tal? Tia, bona tarda. Com estem? Bé, molt bé. Amb ganes de fer coses, ganes encara de fer més. Coses. Doncs vinga, tenim poc temps, per ja hem pogut veure que hi ha moltes coses a parlar, professor, Can Anglada, diverses coses. Comencem, si et sembla, perquè ens expliquis com vas arribar aquí, perquè tu vas néixer a Andalusia, com dèiem, com moltíssima gent, i vas arribar aquí, em sembla que amb 8 anys. Explica doncs... com recordes la teva infància allà. Sí, bueno, ja fa molts anys, eh? Ja fa molts anys, tenia 8 anys, doncs hi vaig néixer en un poble de la província de Granada, Granà, com dic allí, en Guadortuna, Guartuna, és un poble de la província de Granada. I bueno, com has dit, doncs la majoria d'andalusos doncs, passaven gana. No hi havia cap perspectiva, cap futur, jo tenia, eren 8 germans, van morir 3, i bueno, la meva família doncs, allà doncs, passaven unes dificultats i com tot. I llavors allà sentien dir que en Catalunya aten los perros con longaniza. Això vol dir que aquí a Catalunya doncs, hi havia futur, era bueno, una zona molt més rica, que hi havia feina, i, bueno, i el que van fer moltíssima gent. Alguns pobles fins i tot van quedar quasi abandonats. Tota la gent del poble doncs, se'n va venir cap a Catalunya. I, bueno, i van arribar aquí a Terrassa. I dintre de Terrassa, doncs, esclar, on van anar a viure? Doncs a les afores, allà amb els descampats. Allà les masies que hi havia, doncs, a la fora de Terrassa, a Can Boada, a Can Anglada, i a Can Anglada hi havia la masia de Can Anglada, amb prou, els descampats, no? I, prou, i allà van començar doncs, a néixer les cases, a construir-se les cases, doncs, del nord-res, no? La gent a autoconstruir-se. A l'any 50 hi havia 800 habitants, i a l'any 60 ja eren 8.000. Això vol dir que va arribar una quantitat tremenda de gent de fora. Recorda, va ser traumàtic per tu el fet de deixar bueno, Andalusia o el fet d'això que deies, de que aquí lligàvem els... Jo era petit, la veritat que bueno, amb 8 anys, doncs esclar, no eres molt conscient de la problemàtica, doncs bueno, era com un lloc, però realment les condicions eren bastant dures, vull dir, eren un... Bueno, les vivendes, jo me'n recordo que vivien en una casa que estaven allà vivint 3 famílies i que potser en un dormitori doncs ens separaven, no?, les persones per unes cortines per dormir allà, hi havia un lavabo per tota la gent, bueno, tot això tinc records doncs, molt llunyans i bueno, d'una situació realment que no era còmoda. Era un barri en el qual doncs, bueno, estava allí els carrers sense asfaltar, no hi havia llum i bueno, pels nanos ens anava bé perquè podien anar a jugar, però bueno, les condicions eren molt dures, la veritat. Tu de seguida, bueno, de seguida no, perquè tenies 8 anys, encara no tenies prou edat com per fer coses, però de seguida que vas tenir edat per començar a implicar-te, ja et vas implicar doncs, amb el barri, no? Amb el barri, a més eres professor, vas arribar a ser professor, i d'aquí la doble condició, que ara parlarem un a un, de president del barri de Can Anglada i també com a professor. Com t'impliques amb el barri? Bueno, jo vaig tenir la sort de poder anar a estudiar i estudiava per capellà, al seminari. I vaig estudiar al seminari, vaig fer els estudis de filosofia, de teologia, però bueno, no vaig acabar, evidentment, no? Vaig veure que ja quan era gran, bueno, doncs ja era conscient, doncs bueno, era una situació que era molt jeràrquica i hi havia els capellans obrers, em volia implicar, doncs, sobretot amb el barri, i com que veia que havia aquesta separació, doncs, bueno, ho vaig deixar. Vaig poder doncs, vaig estudiar magisteri i psicologia, i vaig acabar de professor, i bueno, vaig començar, bueno, he treballat de professor 35 anys. I, bueno, i vaig tenir la sort de que bueno, em vaig implicar allà amb el barri de Can Anglada, en la lluita que portava el barri de millorar les seves condicions de vida, per reivindicar doncs, asfaltar els carrers que no estaven, la il·luminació, sobretot els equipaments, vull dir, no tenien escoles,
van lluitar per aconseguir la primera escola pública, que era l'Antonio Bach, i després amb una no era suficient i van aconseguir també amb un descampat que hi ha a l'Avinguda Barcelona, doncs van aconseguir també, hauria acabat sent un bloc de pisos, com en aquest temps, de tants que es feien, i es va fer l'escola Agustí Bartra. I bueno, i va ser curiós perquè vaig participar en la inauguració de l'escola i després va ser director de la mateixa escola, això va ser l'any 1982. I bueno, i tenia una vivència del barri doncs molt propera, perquè era el director de l'escola, quan venien famílies parlaven dels temes pedagògics, del fill, de l'educació, i al mateix temps doncs, també aprofitàvem per parlar dels temes del barri. Vull dir que vaig estar molt implicat durant aquest temps. Com es construeix una escola de zero? D'un barri que està creixent, d'una gent que suposo que el 90% o un percentatge molt elevat venia de fora, com es construeix una escola de zero? Bueno, una escola de zero es construeix perquè en aquest temps molta gent de la que venia d'Andalusia doncs eren analfabets, perquè allí doncs no havien tingut possibilitats d'anar a l'escola. La meva mare mateixa, doncs amb 8 fills, no podia anar a l'escola, no tenien possibilitats i era analfabeta. I aquí, doncs esclar, vam veure que els pares que eren analfabets no volien que els seus fills continuessin aquesta mateixa línia. Per tant, veien imprescindible que tinguessin una bona educació. Per tant, vam veure tot el barri, quan feies una crida, doncs la veritat és que responia tot el barri. Me'n recordo que tenia un dels cavalls i posava el megàfono a sobre del cotxe i quan cridaves, anaves pel carrer, vecinos de Can Anglada, doncs hi ha un problema, i la veritat que la plaça de Can Anglada s'omplia. La plaça de Can Anglada, la plaça del cura que li deien, va ser la plaça, era coneguda per la plaça Roja. La plaça Roja per què? Doncs perquè en aquest temps, l'any 71, doncs es va crear l'Assemblea de Catalunya en contra de la dictadura. Moltes de les manifestacions, de les concentracions, en comptes de venir o estar directament pel centre, que la policia ja estaria per allà, doncs començaven i es convocaven doncs allà a Can Anglada, a la plaça Roja, i des d'allà anaven en manifestació fins al centre, reivindicant acabar la dictadura i tenir una democràcia doncs autèntica i real, que no la tenim. 23 anys et passes a l'entitat com a president, no et vas cansar mai? Per què tant temps? No paraven d'haver-hi coses a fer que era impossible deixar-ho? La veritat que em trobava molt bé. Eren un equip divers, perquè hi havia gent amb diferents mentalitats, evidentment, tots era, hi havia gent doncs, que eren de la democràcia cristiana, eren de la parròquia. El naixement de l'associació de veïns en un principi va ser al voltant de la comunitat cristiana, una comunitat cristiana molt oberta, molt activa, per tant hi havia gent doncs, de dretes, i hi havia socialistes, hi havia gent d'esquerra, del PSU, com deia la gent de fora, el Partit Comunista, jo que havia militat també amb bandera roja, i eren diversos, però això no impedia que entre tots hi havia un objectiu amb el barri. L'objectiu era aconseguir millores i ens posaven d'acord i en trobava molt bé. La veritat que la gent també amb mi es trobava bé com a president de l'associació de veïns, i com que ho veia necessari, doncs la veritat que no em va impedir que acabés cansat, al revés. Vaig estar aquests 23 anys amb una activitat i unes ganes de treballar d'una forma voluntària, evidentment. Ningú ens pagava res. Va ser una època en què en algunes associacions de veïns els partits polítics van agafar els líders, els van ficar dintre de l'Ajuntament una mica, doncs se'n van aprofitar, i tot el que era el moviment de barri, el moviment de base, doncs va passar una crisi, perquè esclar, representava que era com una crítica contra l'autoritat, l'administració, els polítics, i això semblava que no interessava. Jo la veritat que a Can Anglada ens vam mantenir sempre doncs, al marge, en el sentit de no estar dominats per cap força política ni per l'Ajuntament, i vam fer, penso, una feina que va ser positiva. Un de les també de lo que van aconseguir va ser els equipaments, a part de les escoles, l'equipament del centre cívic, el casal d'avis, el centre de dia. La gent gran allà no tenia cap lloc on reunir-se. Estaven a la plaça de Can Anglada passant fred, calor, van recollir signatures,
i, bueno, i van reivindicar doncs, aquest centre cívic i el casal d'avis per la gent gran i l'última també a la part de dalt, doncs, un centre de dia. I la veritat que avui estem molt orgullosos d'haver lluitat per aconseguir doncs, aquest equipament. De fet, Can Engalà ha sigut un dels barris que sempre ha lluitat per les seves reivindicacions veïnals i bueno, com dius, bé, bé que us ha anat, no? I tant, i una de les coses que, bueno, que té continuïtat amb això va ser curiós, m'he jubilat, he estat 35 anys treballant de professor i bueno, passant per Can Anglada, que no he perdut, és quan em vas canviar, quan vas deixar l'associació de veïns, la vas deixar precisament perquè bueno, per qüestions personal, familiar, ens van canviar de vivenda i llavors, esclar, el no viure amb el barri ja quasi no tenia sentit, no?, de continuar com a president de l'associació de veïns. I a l'any 96 doncs, ho vaig deixar i bueno, vaig anar a viure fora d'allà. Però és el meu barri que sento. I, bueno, i precisament un dia vas passar, quan estava jubilat, ara fa 6 anys que m'he jubilat, pel casal de la gent gran, que estava una mica en crisi, que no havia molta activitat, i em van demanar de col·laborar. I dic, bueno, sempre estic disposat, no? I vaig entrar allà al casal, a l'associació de la Junta del casal, em van fer president. I és curiós perquè ara molta gent gran que ve per allà al casal doncs, bueno, són antics pares abans, no? Que els seus fills ja tenen, que no te'n recordes, del Jordi, no? Que ja té 30 o 40 anys, que l'havia tingut d'alumne. I és clar, vull dir, això té una relació, la veritat, que molt, molt satisfactòria. I quina és la realitat dels avis de Can Anglada? Més enllà dels avis d'avui sí, en dia, dels problemes que poden tenir? El que no vull caure, evidentment, és que un casal sigui per anar a jugar, per anar a ballar i res més. La tercera edat és la gent gran, és un sector de la població, el 13 o 14%, són 40.000 persones aquí a Terrassa, és un sector de població molt vulnerable, hem treballat durant tota la nostra vida i ara necessitem doncs, una jubilació digna, una tranquil·litat. I la veritat que ara la crisi econòmica, doncs, bueno, hi ha molta gent gran, el 80% es diu de la gent gran, que la seva pensió ha d'ajudar amb els seus fills, amb els seus nets, perquè els seus fills que es van hipotecar, que es van comprar un pis, s'han quedat sense feina i ara doncs, tornen a viure a casa dels pares, per tant la pensió serveix per ajudar. I una pensió que la veritat que és de misèria. Avui per casualitat, bueno, passant per allà per l'Avinguda de Barcelona, he sentit dues persones grans que deia, no sé de què tractaven, però la frase sí que l'he sentit. Dice, si con 400 euros que cobro, dices que no tengo ni para comer. No? Vull dir que amb aquesta pensió doncs encara ajuden a la gent, a la família que tenen. Per tant, aquest sector de la gent gran se'ls ha d'ajudar. I han de tenir a casa, es queden sols, la pobresa energètica, no poden posar doncs, la calefacció, i això fa que el casal hem de crear que fos com una casa seva, que sentin bé. Per això estic orgullós de treballar i fer moltes coses. Can Anglada és un barri bàsicament immigrant, va acollir la onada migratòria d'Andalusia dels anys 50, 60 i 70, però cap als 90, mitjans dels 90, arriba aquesta segona onada migratòria, bàsicament del Marroc, sobretot el barri de Can Anglada. Com assumeix la gent del barri aquesta onada? L'accepten d'entrada, va costar, primer va haver-hi certs problemes, està tot més o menys resolt, la cohesió? Doncs la veritat que és una situació difícil, és una situació difícil perquè em penso que no s'ha gestionat bé. Cap als anys 2000, doncs, bueno, la bonança econòmica, hi havia feina i va començar a venir gent doncs, de fora d'Espanya, del Marroc sobretot, va venir moltíssima gent, de Sud-amèrica, doncs em penso que es parlava del Senegal, es parlaven que cada any a Terrassa arribaven unes 3.000 persones de l'any 2000, doncs el 2010 o això, que és quan la crisi doncs, ja va estancar, no? I ara actualment hi ha uns 40.000 immigrants a Terrassa, de fora d'Espanya, i d'aquests 40.000 doncs, hi ha a Can Anglada hi ha 4.000. Ara actualment són 12.300 habitants, 4.000 són magrebins i el 38%, quasi la meitat del barri, és de gent immigrada. I el difícil és que viuen, s'han agrupat en una zona del barri, la part nord, dels pisos de l'habitatge, i s'ha creat un gueto. I això no és bo per ningú, ni per ell ni per la gent autòctona, perquè no es coneixen, no hi ha falta relació,
porque es lógico, físicamente no hay relación. Y el desconocimiento crea recel, desconfianza. Y a la tur, entonces, claro, las ayudas arriban, no arriban per tothom, y la verdad que eso crea fricción. ¿Y quina solució té això? ¿Quina solució? Bueno, la solución es difícil. Me imagino que lo que se ha fet ya no té marcha enrere, s'han concentrat amb escoles que tienen un 90% de diversitat. Eso es muy difícil, per lo tant, pel professor educar correctament aquests nanos pràcticament doncs amb els autòctons quasi no tenen relació perquè bueno, la majoria són de fora i això s'ha gestionat malament. S'han de donar molt més recursos, ha d'haver un rebre, però també aportar per part de les dues comunitats, els autòctons i sobretot els andalusos que han tingut l'experiència d'emigrar i els catalans d'aquí de tota la vida i els que hi arriben. Hem de compartir, ens hem d'obrir, hem de participar en moltíssimes coses perquè som comunes. I l'actitud aquesta ha de ser mútua, d'acollida, però també de la gent que ve, doncs de parlar la llengua, d'integrar-se, de participar en la xarxa social. I això, aquest coneixement, pot ajudar molt. Si això no es realitza d'aquesta manera, hi ha fricció, hi ha problemes, hi ha conflictes. I això és el que estem treballant. També jo he fet algun curset de mediació, que són benvinguts perquè és una manera de que quan hi ha un conflicte, quan hi ha un problema, s'ha d'escoltar, s'ha de parlar, posar-se en el lloc de l'altre, i això doncs, pot ajudar i, dintre del que podem nosaltres, els veïns, perquè els que rebem primerament tota aquesta situació són els que veïns que viuen allà i que, bueno, que comparteixen tota aquesta problemàtica. I això doncs, des de dalt s'haurien de prendre o aportar més recursos per superar-ho. Anem a parlar de Veu Pròpia, aquesta entitat que plega bàsicament persones vingudes de fora de Catalunya, de la resta de l'Estat, però que han assumit que el català és la llengua pròpia de Catalunya i que, bueno, que s'ha d'aprendre, ensenyar i fer-la d'ús comú. Tots aquestes persones que va venir amb 8 anys i que parles català i defenses que ha de ser la llengua vehicular de tot, no? Explica una mica aquest naixement de Veu Pròpia i si està agafant gent només castellano parlant o també gent immigrant. Bueno, Veu Pròpia em vaig enterar, vull dir, no vaig ser un dels fundadors, es va crear a Barcelona l'any 2004 a través de la CAL, de Coordinadora d'Associacions per la Llengua. Doncs, bueno, vam fer una xerrada aquí a Terrassa, vaig sentir del que parlaven. I, bueno, i la veritat doncs, que està en la línia en la que jo treballo, no? I em moc. No? I què és això de Veu Pròpia? Doncs és una associació que la característica que té que està formada per persones que no tenen el català com a llengua materna perquè la majoria han nascut fora de Catalunya. Hi ha gent d'Andalusia, del Marroc, del Senegal, de Sud-amèrica, però això sí, han adoptat el català com a llengua habitual en les nostres relacions. I això per què ho fem? Doncs perquè és la millor manera de formar part del país. Si tu parles la llengua pròpia d'aquest país, doncs segur que et sents molt més integrat, tens les portes obertes. I això, doncs, bueno, de seguida ho vas veure clar, que m'havia d'implicar, i ara ja fa també doncs, 6 anys que soc president d'aquesta associació, que el que fem és que realment veiem que el català, que és la llengua pròpia de Catalunya, doncs la veritat és que té problemes. Si tu vas pels barris i sents les conversacions, pràcticament no se sent parlar. A nivell global, a Catalunya, es parla un 38% de catalans que utilitzen el català diàriament, però la majoria no l'utilitza. I si una llengua deixa de parlar-se el 30%, aquesta llengua desapareix. I si desapareix una llengua, desapareix la identitat d'aquest poble. I qualsevol llengua és important, vull dir, això no vol dir renegar de la teva llengua ni molt menys. Catalunya és rica, hi ha un estudi que diu que es parlen 275 llengües, hi ha d'haver una llengua comuna i aquesta ha de ser el català. Pepe, i tu també formes part dins de Veu Pròpia, és un dels impulsors del projecte Xerrem, que justament tracta de fer com cursos, no ben bé cursos, però sí sessions de conversa, de gent no català no parlant, però monitoritzades per professionals de la llengua catalana. No? Doncs sí. Com funciona? Bueno. Com funciona ja ho sabem, però quina acceptació té per part de la gent castellano parlant que fa molts anys que està aquí vivint? Doncs és un recurs que veient que s'ha d'aprendre la llengua
y que la verdad que hay que fan cursos que saben, bueno, hablar no, pero que la coneixen, la entienden, pero a la hora de hablar tienen problemas. Por ejemplo, doncs una familia andaluza, gent gran, que bueno, va venir aquí, que vol, que entén el català, però que parlar-lo li fa vergonya. Doncs llavors, abans de parlar-lo obertament, doncs diem, doncs mira, practica-ho. Amb un grup familiar, doncs un dia a la setmana, en un centre cívic, en biblioteques, en casal, doncs mira, hi ha un grup de persones que es troben, que volen doncs practicar la llengua, allà agafen seguretat i després quan surten, doncs se senten una mica més segurs, més tranquils de parlar-la. Doncs amb aquest grup xerrent, que a Terrassa en concret hi ha 22 grups, diferents dies, diferents llocs, doncs tu pots apuntar-te, la gent que vulgui practicar-lo, la majoria són marroquins, sud-americans, andalusos, i durant una hora i mitja a la setmana doncs, pots anar allà i parlar del que sigui, practicar-lo. Hi ha un voluntari, que és el catalano parlant, que ajuda a expressar-se i fàcilment i gratuïtament pot practicar-lo. Això jo crec que és molt important per practicar doncs, el català, el grup xerrem. El perfil del participant dels grups xerrem són gairebé tots castellanoparlants o dins de la comunitat marroquina també entra algú? Doncs són gent que ha vingut de fora i que vol practicar el català i com que la immigració majoritàriament que tenim doncs és marroquina, és sud-americana, és del Senegal, són els andalusos, que porten aquí molts anys, doncs aquest és el perfil de la gent que participa en aquest grup xerrent, que són 7 o 8, 10 com a màxim, perquè ells puguin doncs, practicar-lo, no ha de ser molt estent, i, bueno, i la veritat que funciona, i fa il·lusió de veure quan agafen ganes de practicar la llengua. Pep, ens queden 3 minuts, si et sembla parlem una miqueta de política, no massa. No massa, no? Avui dia parlaré política, doncs penso... Ja ens faran fora, tranquil. No ho podem evitar. Pepe, tu vas formar part de la llista d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres per les municipals d'ara del mes de maig i també les del 2011, però avui estem a dilluns 9 de novembre, fa just un any de la consulta i comença aquest ple, s'ha fet aquest matí, aquest ple de desconnexió. Sense entrar en valorar com acabarà la presidència, tot això que no toca aquí, com creus que acabarà tot plegat aquest procés iniciat fa un temps? Bueno, doncs la veritat, jo tinc esperança i il·lusió de que acabi bé, la veritat, que acabi bé perquè ha costat molt. Bueno, jo a nivell ideològic, podríem dir sentimental, doncs català, no, bueno, de tota la història no estic molt implicat perquè els meus orígens són d'altres. Però és que he viscut aquí una realitat, doncs a Catalunya, he viscut una terra que era rica, que s'està empobrint, he viscut uns drets dels catalans, dels que vivim aquí, no? que ens estan anul·lant, que van i no ens deixen expressar-te, el dret a decidir com volem el nostre país. Doncs això ho veig claríssim, això ha augmentat. Hi ha una majoria de gent que això ho veu clar. Per tant, democràticament i pacíficament, jo crec que arribarem, perquè l'objectiu no és simplement posar fronteres, com ens diuen, no, crear... No, no, l'objectiu és canviar el nostre model de vida a nivell social, a nivell d'educació, a nivell de sanitat, i això doncs, des d'aquí em penso que ho podrem fer molt millor. Pepe, dèiem que tu ets membre d'Esquerra, ets independent, em sembla que no estàs afiliat, però sí que simpatitzant d'Esquerra. Com valores que una persona com Gabriel Rufián, de Moviment Súmate, castellanoparlant, que no parla, em sembla que res de català, sigui el candidat a les eleccions generals? Ho veus ja com una normalització del procés independentista? Bueno, és això, precisament doncs, amb una xerrada que va fer doncs, aquí a Sant Pere Nord, vaig anar, i és d'un poble de prop d'on jo vaig néixer, de Jaén, allà al costat de Granada, a la part que limita. I bueno, vull dir que hem vingut aquí, ens hem integrat, i per tant ha de ser normal que dintre doncs, dels dirigents d'aquí de Catalunya, doncs, que és tan diversa, que la majoria de gent són de fora, doncs és lògic que no és una cosa, com diuen, solament pels catalans de sempre, sinó per tots els que vivim, doncs és lògic que Gabriel Rufián, que s'ha implicat, que està preparat, doncs formi part d'aquests líders que poden doncs, governar doncs, aquí a Catalunya i fer un paper molt important en qualsevol altre. Pepe, hem d'acabar. Estàs jubilat, estàs ara immers en aquesta presidència del Casal de la Gent Gran de Can Anglada.
¿Qué més et queda per fer? ¿Quins són els teus objectius immediats o amb què dedica el tiempo libre, que dirien? Bueno, de temps lliure en queda poc, però sí que veig clar que bueno, a nivell personal, m'agrada molt la muntanya. M'agrada molt la muntanya i per tant és una de les coses, i tenint aquí a prop de Terrassa, no, la sort de tenir el parc natural de Sant Llorenç del Munt amb una colla de companys, doncs sortim molt a la muntanya. A la Mola és un dels meus llocs preferits, i podria dir que ja he pujat més de 500 vegades. Què dius ara? Les comptes? Les comptes? A peu, des de diferents llocs i això. I sempre és maco, no és repetitiu, no et cansa, perquè puges a la primavera, a la tardor, vull dir, sempre és diferent. I això, doncs, la veritat que és una sort que vivint a Terrassa, a la ciutat gris, com era en aquest temps de les fàbriques, doncs que a 5 minuts de cotxe et posis allà al peu de la muntanya, pugis i et trobes doncs quasi com en un paradís. Tens tota la raó. Que tenim de bo. Tens tota la raó, Pepe. Pepe Ruiz, doncs, expresident de l'Associació de Veïns de Can Anglada i president actual de Veu Pròpia i del Casal de Gent Gran de Can Anglada i capdidat del 2011, que això no ho hem dit. Gràcies per no ser... No vas arribar, però ets capdidat, que ja és molt. Havia sigut. Gràcies, Pepe, i fins una altra ocasió. A vosaltres, per donar-me la possibilitat d'expressar-me. Molt bé, doncs amb tots vosaltres ens retrobem la setmana vinent, mitjans de novembre, ja aquí al Quarto de Reixa, a Canal Terrassa. Adéu-siau, que tingueu bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.